Anem amb bones notícies, si us sembla, per encetar aquest programa. Ja ho anunciàvem ahir. Avui a Inca, el Museu del Calçat es reinaugura. Es va obrir, recordàvem, fa 8 anys, però sense planificació, i ara s'ha dissenyat un recorregut per descobrir-ne tota la història. La nostra companya, Antònia Ferrer, és allà, justament. Antònia, ja ha començat? Conta-mos. Encara no, Marta. Encara falten un parell de minuts perquè una conferència doni l'inici a aquesta reinauguració del museu i per això aprofitam aquests minuts que tenim abans que comenci per parlar amb la seva directora, Aina Ferrero. Aina, el museu fa 8 anys que està obert, però ara es reinaugura. Ho fem molt de canvis. Quins són? Què poden veure aquí? Bueno, per aquest canvi el que hem volgut és que la gent del poble d'Inca pogués triar de quina manera volia que fos el seu patrimoni mostrat. Llavors hem demanat, hem fet visitar l'antic museu a la gent del poble, veure què voldrien millorar, i en el final el que hem fet ha estat un museu més complet, on se conta una història, on no només hi ha màquines com un magatzem, sinó que aquí el que tenim és un museu viu, on hi ha la fabricació tradicional del calçat, la fabricació industrial, hem fet un homenatge als antics sabaters i les sabateres, hem tingut una col·lecció que me l'acaba de cedir a FACA, que són els fabricants del calçat actuals, una meravellosa col·lecció. Tenim una secció també de moda i publicitat, on la gent, a més, podrà fulletjar les revistes de disseny dels anys 40 i 70, i finalment una cambra de les meravelles on curiositats de calçat d'arreu del món la gent les podrà llegir i disfrutar d'objectes meravellosos i molt curiosos. Moltes gràcies, Aina. També ens acompanya Ana Margalida Prats, una Magdalena Prats. Ella, amb 20 anys, va començar a fer feina a una de les fàbriques més prestigioses d'aquí d'Inca, la fàbrica Ramis, i és la filla de Miquel Prats, el reconegut mestre modelista d'aquí d'Inca. Aquí veiem una foto, si ara ens acompanyen, que això ets tu, Margalida. Magdalena, perdona, quan feies de modelista. Passava els modelos de Can Ramis l'any 61 i hi vaig estar fins a l'any 70, que me'n vaig anar a viure a Palma. Els modelos els passaven quan venien els propietaris de les millors tendes de Mallorca, que eren meravelloses, i de Revissa, i mos feien els pedidos. I què significa per tu que totes aquestes coses que has guardat tant d'anys, durant 80 anys del teu pare, estiguin aquí al museu? Sí, estic encantada perquè per jo és algo molt important, ja que no el vaig conèixer. Quan va morir en el 33 jo tenia 2 anys i la mamà, gràcies a ella, que ho va guardar tot, i estic feliç, a més no parar. Quines anècdotes mos pot contar que recordes d'aquella època del món de la pell, que hi vas fer feina de les sabates? El que més me'n recorda és que la Gran Via no bastava per els autocars que venien de tots turistes i s'aturaven, i era impressionant el que compraven. Vull dir que ha canviat moltíssim, però i jo adorava. En Toni, després el seu fill Paco, en Paco Ramis, que per cert, ja ha mort, i ara ho tenen els seus nets, que han reinaugurat la fàbrica per exposicions, que per cert avui he anat, ja que vinc a Valtros, he anat allà. I què recordes? Veus tota aquesta maquinària? Te recorda un poc tot aquest temps? No, perquè jo en 2 anys hi va perdut el papà. L'únic que és la mamà, que va guardar tots els seus estudis i tots els seus models, és el que jo sempre ho tenia present, però fins ara, de la inauguració d'aquest museu i la inauguració de Can Ramis, revisc una cosa que estic agraïdíssima en el poble d'Inca. I parla'ns un poc, el teu pare va ser tan reconegut com a mestre, que recordes d'ell? Per què se'l recorda aquí a la ciutat? Què mos pot contar d'ell? Ell des de jovenet ja dibuixava, i vull dir que quan tenia un moment lliure tot el dia estava dibuixant i enviava els modelos que ell va estudiar a l'Acadèmia Lincoln de París, en sucursal a Barcelona, i sempre va dibuixar, i després ja va anar per ell, i són tots aquests dissenys. Doncs moltes gràcies. Ja veus com ha canviat el Museu del Calçat, que ara també no només ens apropa la història de la sabata, sinó que també ens apropa la indústria en general de Mallorca, i ara en uns moments començarà aquesta reinauguració. Moltíssimes gràcies, Antònia. Excel·lent reportatge. Estem bocabadats aquí veient
les imatges, veritat, jo veig en la Lorena com a estilista que no perdia detall de tot el que se veia perquè eren autèntiques obres d'art. Claro, però no només això, sinó la importància, és que a lo millor les noves generacions no saben lo important que ha estat la indústria del calçat a Mallorca, perquè a Ciutat Inca, en aquest aspecte, no només el que eren les fàbriques, sinó tota la indústria que hi havia en els voltants. És que, en el meu cas particular i en el de molta gent, la meva predina cosia a casa, tenia una màquina per fer sabates, perquè les pròpies fàbriques també empleaven a dones a les seves cases i cada una d'elles s'especialitzava en una funció. Inclús feien petites inversions en màquines com les que hem vistes aquí per, en el final, fer la producció final que les pròpies fàbriques recollien de casa en casa. I per això és molt important, no només com a indústria, sinó la incorporació laboral de la dona a Balears. La indústria del calçat ha estat una de les grans culpables per això. És veritat, i a banda, clar, xarres de calçat, és inevitable fer al·lusió just al premi que ha obtingut